Els nois i noies de l'equip sub-14 de Horsball han estat el primer grup del Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu en debutar a la Lliga i ho han fet amb una victòria contundent contra l'Esparreguera per 6 gols a 3. A banda del sub-14, sis grups cartadeuencs més competeixen a la Lliga Catalana, entre ells l'equip de primera divisió vigent campió de la Lliga. Tot i això, els jugadors no es confien i veuen aquesta categoria més complicada que en edicions anteriors. Bueno, la categoria, que anys enrere hi havia molta diferència, tres equips els que anaven a davant i més o menys sabia que aquests tres equips guanyaran la Lliga. Aquest any està molt igualat tot, han anat pujant nanos del planter, vull dir, els altres equips, han anat, hi ha molta més rivalitat a la primera divisió. L'equip de primera divisió es proposa classificar-se pel Campionat d'Espanya, on hi competeixen els tres primers de cada autonomia, i poder competir també al Campionat d'Europa, del que també en són actuals campions.